Vinga, en primer lloc anem a fer de la primera secció del llibre, que eren temes tradicionals valencians. Anem a fer una dansa de Sant Jordi i l'enllacem amb uns tocs de Morella. Val? La dansa de Sant Jordi està a ritme de 11, aquells ritmes amalgamats que vos comentava abans. És un ritme de 11, però a més que té un paronet al mig en un moment donat i se fa sempre repetitiu. Un ritme amalgamat que s'han conservat per allà i que estaria molt bé que s'anara estenent, no? I per almenys coneguérem aquest ritme. Passa a uns tocs de Morella, enllaçarem, que fa un ritme de tabal a ritme de 7. I allí hem enllaçat diferents dansetes de Morella en aquest ritme de 7. Sant Jordi i els tocs de Morella.